Espera. Vinga, Ani. Recte. Molt bé. Va, molt bé. 59. La llarga, Molt bé. Estan descansant. Encara faré un altre. Un jugava molt mort, La fita blanca, no les dones. Va. Vinga. Sí, arribes, jo t'ho coneixo. Vamos! Va, que està gravat. A veure què veig cap aquí dalt. Va. Aquí dalt. Dos veig. 124. Va. Va, que ho està gravant. Correu una miqueta, va. Cap aquí. Escolta, hi ha moltes noies i pocs homes. Hòstia. 23 de Maria. Va, molt bé. Vamos. 23. Ei, va, que arribes, home. Mira la Maria. Va, molt bé, la 12. Vamos. Molt bé. Ànims, molt bé. Va llarga també. Molt bé. Hi ha moltes noies i pocs tios. De totes les dones que hem passat, Va, noi. vinga. Va, recte. Quantitat de noies. Ja ho saps, Toni. Va. Llarga. Tirant. Va. Que te lleva la curta. Vamos. Un salt. Va. 118. 118. Pues la llarga. No, llarga no. Cap aquí. 149. Va. 149, la llarga també. La curta no. Programa, per aquí passa una mica corrent, va. Vinga, fins ara. Hola, molt bé. Ànimo, que s'ha acabat la pujada dura. S'ha acabat la pujada forta ja l'han passat. Bon dia. Molt bé. Ens està costant, Home. Un altre noi que fa la llarga. 139. I el bo. Va, una dreta. Cap aquí. Una mica cap aquí. El tom al dipòsit i cap aquí dalt. Ja sou a dalt que arriba, Sí, perquè és... Dorsal, carrera. 102. Maite. 101. Ànims, adéu. Molt bé, merci. L'hem de treure, ara. 129 és. Bon dia, molt bé això. Ànims, molt bé. No costa res. Aquí ja ho conec, no, Cap aquí dalt. Vinga, adéu. Au. Tira't de mà, Novi. Vinga, 44. 44. Recte. I 157. 157 primer. 157, 168. Vinga, molt bé. No. Aquell de darrere no et dic que no em vulgui. El Jordi igual sí. Vinga, que ja ho tenim. És més fer aquell. Número. Vinga. 43. Molt bé això, molt bé. 243. Encara es ve la part maca de la volta. Número. Prepara, Ramon, prepara. Que toca. Adéu. Preparar, dius? Cap aquí. 158 tomates. Ànims. No se m'empenya, tio. Llobera, ostres, que tenen una cervesa abans de sortir i que aquí està el pot. Cantant no. Enteu que això és... És com una cosa.
Anem aquí d'esquerra. Allà a la dreta. Però és més amunt i a la dreta, sí.